ho vàrem recuperar a les grans fites, curiosament sempre assolides a Vilafranca del Penedès, a la plaça més castellera. El mateix any, la recuperació del 3 de 9 en folre. L'any següent, el 4 de 9 en folre. I el 2010, el nostre primer gamma extra descarregat a la Torre de Nou en folre i manilles, sempre en aquesta plaça. I sabem que entre tots nosaltres hi brillava sempre la nostra estrella, la Mariona. No sols en aquesta diada, sinó en totes aquelles diades importants en què notes l'alè que et diu que hi ha algú que ens vetlla al fer els grans castells. Fora injust fer sols esment de la vessant castellera de la Mariona. Dins de la canalla, aquella nana simpàtica i alegre exercia una feina important dins de qualsevol grup, la feina de cohesionar-lo. Dins de la colla d'amigues entre les que es bellugava, ella n'era el pal de paller. Dins d'aquest grup no voldria deixar ningú, però recordo perfectament a la Clara Spakovski, la Inoa, la Neus, la Laia, la meva filla Mar, i molta altra gent que sempre estava al voltant seu. No parlaré de coses personals, però evidentment tinc un parell d'anècdotes que em guardo i que tinc molt a dintre. Bé, acabo agraint a la Quima i al Mario i a la resta de la família la seva presència i el seu suport a la colla a pesar de tot, fins i tot en els moments més durs. Sé que tot el que podem fer des de la colla en memòria de la Mariona serà poc. Passatge, l'estrella, la placa, la diada. El gran homenatge és el que li farem cada dia que sortim a plaça, lluint amb orgull la nostra camisa, alçant els millors castells, i tots sabem sempre que hi ha la nostra estrella que ens acompanya, la Mariona. Quima, Mario, moltes gràcies, a la resta de la família i visca els capgrossos.